I dia gran de les festes de Sant Bartomeu a Montuïri, a Mallorca, on els cossiers, la dama i el dimoni han tornat a sortir als carrers amb els seus balls tradicionals. Centenars de persones, incloses les principals autoritats de les illes, han volgut acompanyar els dansaires engalanats amb les cintes de colors i un ram d'ofebeguera. Aquesta és la tercera ocasió que els cossiers, la dama i el dimoni han ballat al poble. La primera va ser el dia de la Mare de Déu, la segona i hora baixa, i la tercera avui, quan han protagonitzat el ball de l'oferta. Ja sé que som viu, s'ho pot dir. Sempre he vist això i tinc molts sentiments d'aquestes festes. Ho sentim molt, ens agrada molt i estem esperant tot l'any que arribi aquest moment. Aquest ball és molt especial. És una festa molt tradicional i la veritat, jo cada any ven de poble estant a Boreró perquè val la pena. Fa molt de poble, això és el que fa poble.